2 anys després d'iniciar l'experiència, ara és l'hora de fer balanç. El Pla Educatiu d'Entorn, programa 616, ha permès consolidar a Tortosa un nou model de treball per a la cohesió social i convivència intercultural en l'àmbit escolar. Fins a 17 institucions de caràcter públic i privat, una vintena de professionals i un equip de més de 80 voluntaris han constituït aquest programa d'intervenció socioeducatiu. La grandesa del programa 616 ha estat la implicació d'aquest conjunt d'entitats que aquí m'acompanyen, que jo tornaré a agrair personalment la seva implicació, perquè també moltes d'elles, no dins d'aquest plan, moltes d'elles hi havíeu col·laborat en l'escola en altres coses puntuals. Ara el que s'ha fet des del programa és intentar donar-li una connexió. Què hem aconseguit entre aquests 20 professionals, 80 voluntaris? Hem aconseguit durant aquest 2013 proveir 1.700 serveis a xiquets i xiquetes, és a dir, 1.700 accions que han beneficiat a xiquets i xiquetes. Dins d'aquests 1.700 no són 1.700 xiquets o xiquetes estrictament, perquè hi ha xiquets o xiquetes que s'han beneficiat de diverses accions, de 3, de 5, de diferents, però són 1.700 serveis a xiquets i xiquetes a Tortosa i 900 serveis a famílies.